L'Ajuntament de Vilanova del Camí ha decretat 2 dies de dol per la mort del doctor Emilio Longarón, als 94 anys d'edat. Es tracta del primer metge de família del municipi i director del CAP quan es va inaugurar. També estava fortament vinculat al Club de Futbol Vilanova. Els 2 dies de dol s'han decretat des del dilluns 16 a les 12 del migdia fins dimecres 18, també a les 12 del migdia. S'han suspès els actes oficials i les banderes de l'Ajuntament onegen a mig pal. El funeral per Emilio Longarón s'ha fet dilluns a l'església de Sant Hilari.